Al film se'ns intenta aproximar com funcionava la política en època romana. Encara així, haurem de dir que guionistes, productors i director foren contemporanis a molts de nosaltres i segurament hauríem pres nota de la política que es feia al segle XX per trobar-hi paral·lelismes amb els comportaments dels polítics romans. Gracchus' hatred of the patrician class is a profession, and not such a bad one either. How else can one become master of the mob and first senator of Rome? Oh, Crassus, it's so boring. Hoy decimos a esos aristócratas arrogantes, a esa casta que insulta y miente, la libertad y la igualdad triunfarán. Oh, one fat one, Fimbria. No. Keep the change. Give it to your wife. May the gods adore you. Only through your prayers, Fimbria. Let's make an old-fashioned sacrifice for glamorous success. I thought you had reservations about the gods. Privately, I believe in none of them. Neither do you. Publicly, I believe in them all. Muchas gracias a todos y yo creo que esto se merece un viva la Virgen del Rocío. Dunque, trattiamo coi pirati, trattiamo coi banditi. Non essere così suscettibile, la politica è una professione pratica. Se un bandito ha quello che cerchi, ti metti d'accordo con lui. A l'any 2005, l'helicòpter de Rajoy, l'aleshores president del Partido Popular, principal grup polític de l'oposició a l'estat espanyol, pateix un accident. Cap dels passatgers rep danys d'importància. A continuació, es mostra un xicotet tall de la suposada carta que Mena, el llavors fiscal en cap del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, li va enviar a Zapatero parlant de l'assumpte. Concluyendo, las eliminaciones por encargo de sus hombres pueden contarse por decenas. Cierto que se falló con el tema del helicóptero, pero, admitámoslo, la perfección no existe. De ahí que me tomo. No. Rome is an eternal thought in the mind of God. I had no idea you'd grown religious. It doesn't matter. If there were no gods at all, I'd revere them. No cal endinsar-nos en com les religions, al llarg de la història, han assolit fer-ne ciutadans més dòcils respecte als estats dominants. Dichosos los pobres de espíritu, porque de ellos es el reino de los cielos. Al film, els rebels pacten amb pirates per poder fugir de la península itàlica, però al darrer moment s'adonen que Crassus, qui aspira a ser emperador, els ha pagat més als pirates perquè no se'ls emporten. Why did the Sabetians run away? They were paid. And who paid? Who? Crassus. Així, els romans tindran una gran batalla amb els esclaus. Dit d'altra forma, els romans deixen que l'enemic continue campant pel seu territori per mantindre la por en els seus habitants fins que, arribat el moment, una mena de salvador els allibere. Veiem un possible paral·lelisme amb el que van fer els castellans respecte a l'organització ETA i l'atemptat d'Hipercor al 1987. Y 38 minutos después de la hora anunciada, explota un Ford Fiesta en el aparcamiento de Hipercor de la avenida Meridiana de Barcelona. Quiero en cualquier caso recordar que la propia sentencia de Hipercor se recoge que ETA dio al menos 3 avisos de que existia una bomba colocada en Hipercor i que la policia... Massa coses fallaren per evitar el bon grapat de morts d'aquell acte terrorista. Ja cap al final del film, quan Crassus ha guanyat Spartacus, perdona la vida a Glabrus, a canvi d'una sèrie de favors polítics que li demanarà en un futur. Why am I to be left so conspicuously alive? Your followers are deluded enough to trust you. I intend that you shall speak to them tomorrow for the sake of their own good, their peaceful and profitable future. From time to time thereafter, I may find it useful to bring you back to Rome to continue your duty to her, to calm the envious spirit and the troubled mind. You will persuade them to accept destiny and order and trust the gods. És a dir, Crassus el manté viu amb clara intenció de poder gestionar la ràbia dels seus seguidors cap a on interessa a Crassus i en el moment que li calga. Veiem un més que probable cas real amb el mateix rerefons. Avui
després d'aquesta jornada amarada per la dignitat dels milions de persones que l'heu fet possible, Catalunya s'ha guanyat a pols la seva sobirania i tot el respecte. Les institucions catalanes tenen el deure de respectar i implementar el que avui han decidit els seus ciutadans i d'honorar-ho amb la seva fidelitat al compromís per alçar dignament i col·lectiva un país lliure, pacífic i democràtic.